Please stay home. Please stay home. Don't want corona. Bon dia. Please stay home. It's okay to be alone. Ooh. Guille. Suficient para pasar el día. Somi. D'aquí no mesos hi haurà un baby boom. Sembe. Dos setmanes sense sortir al carrer. Sembe. D'aquí amb els meus amics amb res a fer. Sembe. Som a I ara, què puc fer? Medi natural. Toda precaución, do all we together in a one action. When man call Billy, they upon a combination. Alongside the family, we do it on song. He trobat una marieta. Ui. Queda't a casa. Avui fa sol, tenim calor, estem avorrits. Ho podem fer? Juga amb l'aigua. Ah. I recordeu, nens i nenes, que si no podeu fer-ho al balcó, sempre podeu fer-ho a la banyera o a la dutxa de casa. Al papa i a la mama segur que els hi encanta. Please stay home. Guapíssims, guapíssimes. Bueno, espero que hagueu rist molt veient el vídeo del nostre dia a dia, de la Laura i el meu. Esperem que esteu bé a casa, tots, amb la vostra família, i que aquest temps que hem de passar a casa, que sigui el més curt possible, perquè sabeu que tot i fer moltes coses i estar amb els nostres, ens agradaria molt estar amb vosaltres. Ja ho sabeu, no? Hola! Com us ha dit la Tània, estem a casa fent moltes coses, estem molt entretingudes i ja us podeu imaginar que el nen no em deixa avorrir-me pas. Però sabeu què? També tenim ganes d'anar a l'escola, estar amb vosaltres, que ens expliqueu coses, fer coses plegats i aprendre molt. Perquè tot i que a vegades ens enfadem i les coses no surten com voldríem, us estimem moltíssim. Esperem poder tornar a l'escola aviat. Però mentrestant, oi que ens seguireu enviant fotos i vídeos del que fem a casa? Sí? Moltes gràcies! Hey!